Bon dia. Un nen de 2 anys es troba ingressat a Sant Dureta amb ferides greus a causa d'una brutal pallissa que presumptament li haurien propinat la seva mare i la parella sentimental d'ella. Tots dos es troben detinguts des d'ahir i en aquests moments se declaren davant del jutge. Els fets es varen produir ahir a Palma. La parella va ser immediatament detinguda després de dur l'infant a un centre mèdic en estat inconscient i amb greus hematomes, cremades i talls. El nen ha hagut de ser atès al centre 3 vegades durant les darreres setmanes. I a Menorca, de matí de recerca amb final feliç. Policia i bombers han cercat durant tot el dematí el conductor d'un cotxe que s'ha precipitat dins l'aigua al port de Ciutadella. Finalment, i després d'hores de recerca, les conductores han estat localitzades dormint a ca un amic. La policia denunciarà les ocupants per no haver comunicat l'accident i els passarà la factura de l'actuació dels bombers. El Consell d'Eivissa denunciarà Acciona i Baleària davant la Comissió Nacional de Competència. Diu que les navilieres han pujat els preus dels bitllets un 100% els darrers anys i que podrien haver fet un pacte encobert per dur a terme l'increment. L'executiu balear tornaria a pactar amb Unió Mallorquina si fos necessari. Ho ha dit en una entrevista en exclusiva a IB3 Televisió la consellera de Turisme. Joana Barceló reitera que la ruptura amb els nacionalistes era inevitable i demana responsabilitat política a l'oposició per esgotar la legislatura. Comença a l'Afganistan la major ofensiva internacional d'ençà que s'inicia la guerra. L'atac s'ha produït aquesta matinada a un poble clau per als talibans. De moment, s'han comptabilitzat 8 víctimes mortals, 3 soldats nord-americans i 5 extremistes. Entén d'esports, bon dia. Ja han començat els Jocs Olímpics d'hivern a Vancouver, al Canadà. Però ho han fet amb una notícia tràgica, la mort del georgià Novak Kumaritashvili, mentre entrenava per a la prova de luge. És la primera víctima mortal en uns Jocs d'hivern des de l'any 92. En futbol, el Mallorca ha fet el darrer entrenament abans de partir cap a Tenerife. El central del filial Trullols és la gran novetat de la convocatòria, mentre que Corrales i Keita queden fora per lesió. Els illencs hauran d'estar ben pendents del partit que us ofereix avui B3. Villarreal, Atlètic, dos rivals per entrar a Europa.